Bé, pel que fa a la fonètica, vull destacar la metàtesi, que és la inversió de dos sons o de dos síl·labes en la paraula. De seguida et posaré un exemple perquè ho entengues. En l'alguerès oral hi ha molts casos de metàtesi que afecten sobretot la lletra R. Per exemple, sentiràs dir formatge en comptes de formatge o prova en comptes de pobre. Si t'hi fixes, canvia la posició de la R. Lo preba, lo cogromba. Això, com et deia, se sent quan la gent parla, però no ha de transcendir a la llengua escrita. I un altre tret fonètic de l'alguerès és que la O àtona es pronuncia com una U, per això fa un moment t'he dit frumatge i no fromatge. Amb el babo. Per acabar amb la fonètica, vull comentar-te que l'alguerès no té vocal neutra. Les vocals A i E en posició àtona sempre es pronuncien com una A. Per exemple, diuen nebot a mà. Lo comprenen benissimo. Vegem ara un parell de curiositats sobre la morfologia d'este dialecte. Primer, parlem dels sufixos diminutius, que són sufixos que, units a la paraula que acompanyen, expressen una idea de petitesa o tenen una connotació afectiva. Per exemple, en català estàndard diem un momentet amb el sufix et, com a diminutiu de moment. En alguerès, en canvi, els sufixos diminutius són utxu i utxa, un momentutxu, o edu i eda, en alguns casos, en comptes de una miqueta, per exemple, diuen una micareda. Ells de petituts han emparat. I pel que fa als verbs, et diré que en alguerès la primera persona del present indicatiu dels verbs de la primera conjugació, que són els acabats en AR, no té desinència. Per exemple, la primera persona del present del verb avisar, acabat en AR, és jo aviso en català estàndard, però jo avís en alguerès sense desinència. Això també passa amb alguns altres verbs, com els acabats en eixer, entre d'altres. Per exemple, en comptes de jo mereixo, en alguerès diuen jo mareix. I per acabar, el lèxic. Vols conèixer algunes paraules en alguerès que et poden ser útils o com a mínim curioses? Te'n diré algunes que et vindran de primera mentre viatges. Al matí, o maití, com diuen a l'alguer, saluda amb bones dies en comptes de bon dia. I per dir hola o adeu, fes servir ciao. Si sents que algú diu manco, que sàpigues que significa menys, i almenys es diu al manco. Quan sentes prest en alguerès vol dir aviat, i l'egu vol dir després. Si algú exclama abono, vol dir tant de bo. En un restaurant pots deixar porreta, que vol dir propina. I si has de demanar un ganivet o una forquilla, demana un rasur o una forqueta. Per al cafè necessitaràs un cutxerí, que és la nostra cullereta. I neteja't bé els morros amb el torcaboca, que vol dir tovalló. Si vens a l'Alguer de vacances, no t'oblides del costum de bany, perquè la regió té unes platges impressionants. Quant a l'allotjament, has de saber que un aposento és una habitació o una cambra. I si necessites una tovallola, digues tel de bany, un terme ben bonic, veritat? Un posto és un lloc o una plaça, i si estàs estrac o estraca de caminar pels carrers i carrerons empedrats, significa que estàs cansat o cansada. I, ja que parlem de lèxic, et diré alguns falsos amics en alguerès per evitar malentesos si visites esta bonica ciutat. Si sents que algú diu maco o maca, compte, no és un adjectiu positiu, com en català estàndard, sinó que vol dir boig, boja, tocat del bolet. I quan sentes malla o malleta, que sàpigues que parlen d'una samarreta. Un autista és un xofer, i l'autista condueix una màquina, que vol dir cotxe, com en italià. Un casco no és cap element de protecció, és simplement allò que fem quan tenim son, un badall. I de casco, cascar, que vol dir badallar. Un guai no és gens guai, és un problema. I quan els algueresos diuen que una cosa és llarga, no fan referència a la longitud. Llarg vol dir ampli. A l'alguer, per dir llarg de longitud, has de fer servir llong. I per acabar, no et penses que espantar significa el mateix que en el nostre català. En alguerès, este verb tan bonic vol dir meravellar.